Chacho.
¡Ay, qué susto! ¡Ay, qué susto! ¡Ay, perdón! Va, però no poca més. Mola, mola. A chupar hay un perfil.
Fiqueu la boca. I els ulls. I comida. No t'arremes molt. Jo me caig, Pues mira, jo també, jo me sento. No sé si m'escoltareu a mi, però... Però no te caigues tampoc, tio.